esquitxets, espurnes, llampets, trons, huracans. Aquest final de curs, els eufòrics ho volien petar, però no han pogut, perquè havien d'estudiar. Causes, conseqüències. Passat, futur. Personatges i èpoques. Tots els apunts d'història porten a un sol lloc. No estic entenent, no, Eva. Fa estona que estic estudiant, fa una hora, i no m'entra. Fora. No ho entenc. No ho estic entenent. A veure, dins. Fora. No. Passo l'altre tema, perquè no ho entenc. Junts, separats. Junts, separats. Junts, separats. Ostres, tampoc ho entenc. Uy, sí, tío. Hoy 2 días que no aguanto. Uy, me tiene agotado. No, que no se traga, no es útil, no, que se me sube, no traga, que no se traga, no, vaya asco, Oh, que descans que m'he quedat. Ramon, si vols, dona i pots. Quina peste! Hola, filla. Anem a dir que va a comprar ropa o què? Ai, mira, està estudiant. Estem orgullosos de tu, Estudia molt. Mira, va, carinyo. Em compres un Gucci. Això és mentida. Que Plató no té raó, està equivocat. Com que no tinc raó? Però ara, al final ha arribat.